Un 15% de la població té greus dificultats per pagar les factures de l'aigua, la llum o el gas. El 2007, la partida que destinava serveis socials per ajudar les persones en risc d'exclusió social per aquest motiu era de 13.000 euros. El 2012, cinc anys després, s'hi van destinar 150.000 euros. Mentre el problema creix i es converteix en una emergència social, les grans companyies augmenten els seus beneficis malgrat la crisi. Espanya és el tercer país de la Unió Europea Europea amb les tarifes energètiques més cares i on més han pujat en els darrers tres anys. Per tots aquests motius, Iniciativa per Catalunya vers Esquerra Unida i Alternativa presentarà al ple d'octubre una proposta de resolució per diagnosticar i pal·liar l'anomenada pobresa energètica a Terrassa. El primer que plantegem eh, per abordar doncs, tota aquesta informació i conèixer eh, del cert amb dades reals la situació que hi ha a Terrassa de pobresa energètica és crear una taula, una, la taula sobre pobresa energètica, en el marc del Fòrum de Ciutadania. No? Seria l'espai on partits, agents econòmics i socials i les pròpies companyies valorarien la situació i acordarien possibles solucions. La moció també contempla l'assessorament de les persones i el control sobre les companyies subministradores perquè respectin la normativa vigent. A nivell general, demanen a la Generalitat que elabori un pla de xoc contra la pobresa energètica i volen que el govern de l'Estat congeli les tarifes al 2014, estableixi tarifes especials reduïdes de gas i llum per a les persones en risc d'exclusió social i fixi una moratòria en els talls de subministrament durant els mesos d'hivern, com es fa a França per llei. Iniciativa recorda que amb la companyia de l'aigua local, Mina, s'ha aconseguit signar un protocol per prevenir talls i establir una tarifa social. En els set mesos que porta en vigor aquesta mesura, 324 persones s'hi han acollit.